Posem-nos durant un ratet los patins perquè tenim a l'altra banda de trucada ara mateix ja Zaida Ardit, entrenadora del Club Patí Tona. Molt bona tarda, Zaida, com estàs? Pues molt bé, aquí amb ganes de parlar un ratet. Categoria Grup Xou Petit, subcampions de Catalunya. Moltes felicitats, primer que res. Moltes gràcies. Abans de començar, remarcar el tema de Grup Xou, què significa? És el patinatge que es fa en grup, no? Sí, mira, m'encanta aquesta pregunta perquè sempre que parlem de grup petit sembla que es parli d'una categoria inferior. Vale. Al final, dins del patinatge hi ha diverses modalitats i dins dels grups estan els grups grans i petits. Els dos, bueno, i després hi ha quartets i bueno, juniors i tal, però així categoria absoluta estan els xous petits, xous grans i quartets. I tots són categoria sènior absoluta. L'única diferència entre les modalitats són el número de patinadors que hi ha dins del grup. En el meu cas, són màxim 12 patinadors, mínim 6 patinadors. Això seria el que seria el grup xou petit. Què significa este subcampionat per al club? Pues mira, la veritat és que nosaltres estem supercontents. Perquè nosaltres, com no sé si ja ho sabeu, però nosaltres venim de ser el primer grup xou petit espanyol en aconseguir tots els consecutius a un mundial. Llavors, com podeu saber, això representa moltíssima pressió. I llavors, com tu com a club, quan vas creixent, no?, i vas obtenint resultats, tens un hàndicap molt gran que són les expectatives. No? Al final, nosaltres venim d'una temporada anterior quasi perfecta, per tant, el que s'espera, no?, al final, com a públic, com a jutges, s'espera pues, un nivell molt alt, una coreografia molt elaborada, no? S'espera algo molt gran. I per sort, nosaltres crec que hem aconseguit tornar a sorprendre. L'objectiu principal era tornar a estar a l'altura, que a la gent li agradi la coreografia, millorar tant a nivell tècnic com a nivell coreogràfic, i crec que això ho hem aconseguit. És veritat que aquest any segurament ens afrontem a la temporada més complicada, perquè tenim el Cunit, però el Cunit són els que van guanyar, que l'any passat eren el nostre màxim rival i els vam aconseguir guanyar. Però aquest any és veritat que han fet un equip bastant guanyador, és a dir, han agafat com patinadors molt bons de diferents clubs, s'han ajuntat diversos entrenadors per a fer un equip guanyador. Llavors, nosaltres estem supercontents perquè estem a menys de 2 punts de diferència i és això, els objectius que tenim abans de començar la temporada pues, els hem aconseguit. Molt bé. És una rivalitat sana, no, Zaida? Entenc, sí, no? Completament. És, o sigui, el patinatge és una rivalitat supersana. De fet, o sigui, nosaltres i l'entrenador, sí, Pere i jo, que som els dos equips, les dues persones que formem l'equip tècnic del xou petit, i l'entrenador del que va quedar tercer, som molt amics, quan anem de viatge aquest estiu, junts. En els primers també tenim amics que competeixen al Cunit, que són els que estan davant, per tant, és una competició supersana i òbviament, sempre ens alegrem de que tothom ho faci bé i que guanyi el millor. Lo subcampionat, vos sap una mica agredolç? O sigui, us heu quedat en lo d'allò d'este de, ui, lo primer puesto o no? Òbviament, o sigui, a veure, l'objectiu al llarg de la temporada és poder tornar a pujar dalt de tot el pòdium. No? Este, òbviament, és l'objectiu en el que treballem. Però és veritat que nosaltres mai ens hem fixat quan anem a treballar o quan anem a fixar objectius, mai fixem objectius respecte als rivals. És a dir, nosaltres vam fer un campionat, un Open Catalunya, que era com un campionat, abans era el campionat territorial, ara ho han canviat, i bueno, era com un precampionat de Catalunya, per marcar uns objectius per a millorar el campionat de Catalunya que hem aconseguit. Llavors, el que és la nostra coreografia ha millorat del primer campionat al segon i hem obtingut puntuació. Llavors, el nostre objectiu és continuar treballant així, no? Millorant la nostra coreografia, perfeccionant i a veure si al final aconseguim disminuir aquesta diferència respecte al Cunit o inclús millorar-la. Manel Vilarroia, a qui entrena? Perquè és del meu poble, és de l'Aldea. Manel Vilarroia és el meu exentrenador i abans patinava a l'Aldea. Uh-huh. Aquest any no hem pogut fer xou a l'Aldea i és veritat que s'ha unit a l'equip tècnic del Cunit. Estan una mica tots treballant juntament amb Andrea Bassi, que és un italià. Estan tots una mica treballant en conjunt per a fer la coreografia. Déu-n'hi-do, vaya tropa s'ha ajuntat, no? Algú nit? Allí, claro, és allí. Nosaltres contentíssim d'estar allí i estem pel primer lloc. I este subcampionat l'heu aconseguit en el programa Eternal Data, que ho llegia antes. Quin és el missatge que se vol transmetre al públic en este programa? Mira, nosaltres representem hackers, anem de hackers. Uh-huh. I la idea d'aquest programa era tractar la vulnerabilitat, no? I la sensació de desprotecció que pots tenir a vegades quan penges la teva informació a internet, no? Este fals control que pensem que tenim de la informació, de jo ho tinc al mòbil i no, una vegada tu has penjat
fotos, textos, el que sigui, vídeos al núvol. Aquesta informació és de tothom, no? I qualsevol persona pot fer un mal ús. I és una mica això, no? És com els hackers roben la identitat, o sigui, perdó, roben material sensible d'una persona i com això afecta a aquesta persona. Això de quin capet ha sortit? En Pues plan, mira, la això idea? una mica entre tots. Mira, jo, Pere, és el coreògraf, porta molt la part creativa, igual, tècnica també, ho fem entre els dos, però la coreografia i la idea normalment és seva. Pues mira, aquest any va ser una mica conjuntament, ell i jo vivíem junts hasta fa 3 mesos. I un dia estàvem a casa i em va passar una música, diu, escolta aquesta música. I vaig escoltar la música i dic, m'agrada, no sé què, i m'imagino algo d'informàtica, algo de hackers, tal i qual. Dic, pues mira, m'agrada perquè crec que mai ho han fet i és algo molt actual i que pot quedar guai. Llavors, entre els dos, una vegada tens la idea, intentes com que trobar-li una evolució, no? O sigui, tu tens 5 minuts 10 de disco per a explicar una idea i llavors tu intentes, no?, que aquesta idea tingui un fil conductor, que tingui una evolució, un final i tal. I vaig dir, pues mira, ja que has tingut aquesta idea dels hackers, per què no fem algo de la vulnerabilitat, de la informació, que algú li roben alguna foto, alguna cosa, i ell sí, no sé què, llavors estava la seva parella per casa també i va dir, i al final podríeu fer no sé què i tal, i al final entre tots vam aconseguir treure aquesta idea que crec que actualment és la millor coreografia que han fet per a jo fa 3 anys que estic a Tona, està la tercera temporada, i crec que hem aconseguit millorar-nos i que és una idea que funciona bastant. És una molt bona idea, t'ho dic de veritat, però pareix la típica idea sortida d'una tarda de canyes. Saps allò? Saps allò que te comences a embolicar? Justament això no, mira, l'any passat que jo passant no mos sortia cap idea. Estàvem els dos i un dia vam dir, mira, anem a aprendre alguna cosa, així mos posem creatius. Però no, al final no, va sortir un dia a casa també. Però esta justament, Pere va escoltar una música i en seguida ho va tindre clar i entre tots hi vam donar una volta i va sortir així a casa. Clar, jo em pensava que Pere només havia participat en el tros de la coreografia, però en aquest cas veig que esteu els dos portant a l'equip, no? Com és treballar en ell? Sí, és que en Pere és una meravella. Pere és el meu millor amic des de, no sé, 14, 15 anys. Ens vam conèixer patinant als campionats i ens vam fer molt, molt amics. I crec que part de l'èxit que tenim Pere i jo és que fem molt bon equip perquè ens respectem molt i sabem molt quin és el rol de cadascú i què se li dona bé a cadascú. No? Al final, jo sé que ell és la part coreogràfica, tal, mai a un entrenament, si ell diu alguna cosa, mai mos xafem, mai passem un per damunt de l'altre. Hi ha com molt respecte, tinc molta confiança per a parlar de qualsevol tema, per a comentar qualsevol problema que pugui sorgir, i llavors és molt fàcil i molt natural. Al final ho fèiem a casa, hasta fa 3 mesos. Vull dir, és una cosa que fèiem a casa, a gust, en ganes, i és això, o sigui, sabem molt respectar-nos, escoltar-nos, que no tothom sap escoltar. Pere és un geni, però ho era des de petit ja. És un geni. Llavors, no tothom en la seva posició sap escoltar i sap fer cas i se sap deixar aconsellar, en aquest cas per mi, no? Amistat sortida, suposo, del món del patinatge, també, no? Perquè vull repassar també una mica la teva trajectòria. Zaia, tu també vas ser patinadora? Jo des dels 6 als 26. De quina manera la teva experiència com a patinadora t'està ajudant a treballar com a entrenadora, no? Totalment. O sigui, jo crec que al final la meva experiència, no?, el que he viscut és al final el meu criteri i el que jo al final aporto al grup. Tant a nivell tècnic com a nivell dinàmica dels entrenos, com a nivell gestió de conflictes, com a nivell... Bueno, és que a vegades faig més de psicòloga que d'entrenadora, quan arriba un campionat, no? Com gestionar els nervis, no? Jo també soc professora, també estic acostumbrada a tractar en adolescents, encara que aquests no són adolescents, són més adults, però una mica, no?, tot el que és la meva experiència professional i com a patinadora és el que jo aporto, crec, al grup. Al final, jo, el que jo he fet és el que jo transmeto. I al món del patinatge, hi ha alguna edat, allò que digues, t'has de començar a retirar ja? A veure, és que ara està canviant també la modalitat dels shows. Abans, individual, ara cada vegada té la vida més curta, perquè cada vegada és més exigent. Llavors, ara un patinador abans podia fer altres coses i patinar una mica com a hobby. Ara és bastant difícil, si vols estar a l'elit, poder fer això, no? T'has de dedicar
completament al patinatge. Són moltes hores no només de patins, sinó de preparació física, de dansa, de, bueno, mil coses a millorar. Bé. Llavors, abans molta gent deixava l'individual i se ficava a fer show hasta, bueno, hasta que se cansava, no? Un poco. Què passa? Ara la modalitat de show s'està professionalitzant. Ara no qualsevol patinador pot fer show, perquè cada vegada és més exigent. Llavors, ara jo diria, a veure, és que te pots trobar de tot, perquè a Showground, per exemple, que a nivell individual no és tan exigent, potser patinen durant més anys, però jo diria que 33, 34, per ahí deu anar l'edat de retirada del que aguanta. Descartes tornar a patinar, Zaida, tu? Mira, l'any passat quasi em toca patinar, però, clar, o sigui, el problema és que és difícil ara trobar patinadors. Sí, clar, nosaltres patinem sobre un objectiu, no? Que és aconseguir una medalla mundial. Llavors, costa trobar patinadors que puguen estar a l'altura, que tinguin el compromís, que puguen desplaçar-se. Nosaltres tenim dos pares de dos nenes, que, o sigui, dos xiquetes que venen cada dia, tots els entrenos s'esperen a tot l'entreno i marxen perquè les xiquetes no tenen carnet. No, vull dir, al final és un nivell de compromís i d'exigència molt elevat. Llavors, és difícil tancar un grup, encara més trobar reserves, no? De dir, en cas de lesió, què fem, no? Llavors, l'any passat també vam tindre una noia que va tenir una lesió molt, molt greu i ens vam voler tan apurats que vam dir, Zaira, patina tu, almenys, el campionat de Barcelona i després ja mirem què fem. I em vaig ficar els patins durant un meset o així. Al final se va lesionar una altra i vam dir, mira, no tenim temps de ficar una altra, arreglem el disco per menys patinadores i així ho vam fer, però a vegades així estic, perquè toca sortir a mi a pista. Ara mateix, jo com a iniciativa de vaig a patinar, no. És veritat que com a reserva de si en algun moment si necessités com a opció jo pogués patinar, segurament m'ho plantejaria. Els pròxims objectius de... Bueno, els pròxims reptes del Club Petitona, quins són? Doncs, pues, òbviament, el repte del... Ara mateix es pugui aconseguir una medalla d'or al Campionat d'Espanya. I encara que al final el Campionat d'Espanya és el campionat objectiu per als shows, perquè, bueno, i per a més categories, però perquè te jugues tots els internacionals. És a dir, el Campionat d'Espanya se decideix qui va a l'Europeu, qui va al Mundial, qui, bueno, a tres blanques, o sigui, tres campionats, el que sigui. Llavors, òbviament, la nostra idea o el nostre objectiu és poder guanyar el Campionat d'Espanya. Sabem que és complicat. Si no és així, és aconseguir plaça per l'Europeu i Mundial i al llarg de la temporada acabar pues, una medalla mundial europea, si pot ser d'or, pues, millor. Quin consell donaries a un xiquet o xiqueta que vol començar a patinar ara des de xocotet? Què li diries? Fer-lo directe. Mira, jo sempre ho dic, el patinatge per a mi no ha sigut només un esport. Vull dir, al final, mira, el que parlàvem de Pere, no? Pere és el meu millor amic. I no només faig això, sinó és una persona en qui me'n vaig de viatge a l'estiu, és una persona en la que comparteixo quasi tot. Vull dir, al final el patinatge no només és un esport, sinó que al final per a mi ha sigut un estil de vida, no? O sigui, tot el meu cercle d'amics, tots els valors que he anat adquirint han sigut a base del patinatge i del patinatge i de l'esport en general. O sigui, jo animo a tothom a patinar, sobretot, o sigui, no sobretot, sinó jo penso que també patinar és bonic perquè no ho fas per cap tipus de benefici econòmic ni absolutament cap altre motiu pel simple fet que t'agrada patinar. Llavors, jo recomano això i si no és patinatge, que sigui qualsevol esport. O sigui, jo sempre penso que la gent que han fet esport tenim una manera de pensar i una manera de veure la vida diferent als que no han fet esport. O sigui, l'esport t'ensenya a treballar en equip, t'ensenya a lidiar en la frustració, t'ensenya a saber treballar a baix pressió i nervis. T'ensenya que la vida és una competició, al final, vull dir, i que per aconseguir els teus objectius tu has de treballar, t'has de sacrificar. Zaida, escolta, moltíssimes gràcies per apropar-nos una miqueta més al món del patinatge esta tarda. Us desitgem des d'EU Ràdio que aconseguís que seu esta medalla d'or al Campionat d'Espanya i us catapulti cap a Europa i cap on te vulgueu, Batros. Perfecte, moltes gràcies a Batros.